Des d'aquesta setmana els vehicles ja poden tornar a circular pel túnel de Pimorent. L'equipament ha estat tancat per obres durant més de 7 mesos, des del 15 d'abril concretament, i això ha provocat importants problemes de circulació a l'Alta Cerdanya els dies de les grans nevades. De fet, durant més de 2 dies, la comarca va estar incomunicada amb l'Arieja i Tolosa, tant per carretera com per tren, ja que el coll es va haver de tancar i la circulació per ferrocarril es va aturar pel risc de llaus. Tot i això, el primer dia de tall no es va avisar alguns dels passatgers que anaven cap a Cerdanya fins que ja feia 20 minuts que el tren havia sortit, de manera que van quedar atrapats a Acs. Llavors això no ho comprenem gaire, com un país com la Cerdanya pot ser tan islat, quasi a l'hivern. És que són problemes molt importants per nosaltres. Nosaltres som una comarca que vivim de la gent que venen de fora. Si la gent no poden venir, esclar, no venen i ens perjudica molt. En principi, el túnel, on s'hi estan fent obres de millora en matèria de seguretat, s'havia de reobrir el 15 de novembre. Finalment, però, es va plaçar l'obertura fins al 2 de desembre i des de l'Alta Cerdanya lamenten que aquesta és una decisió molt arriscada, tal com ha quedat demostrat. A més, pateixen perquè a l'abril caldrà tornar-lo a tancar 7 mesos més i creuen que tornarà a passar el mateix. Es pot també preguntar si o la prefectura o algú de Migdia Pirineus no ho fa expressament per afavorir l'estació d'esquí d'Axes Termes, perquè almenys els turistes que volen anar a esquiar als Pirineus, a aquest costat dels Pirineus, es paren a Axes Termes perquè no poden anar més lluny i l'obertura de l'estació d'esquí de Portipimorent s'ha vist afectada per aquest tancament i del túnel i del coll del Pimorent. Des de l'Alta Cerdanya també es mostren desolats, ja que creuen que la regió els ha abandonat i no aporta els mateixos mitjans que abans per netejar la neu. En aquest sentit, el president de la Comunitat de Comunes de l'Alta Cerdanya, Jorge Armengol, ha lamentat que en el cas d'Andorra s'ha estat molt més diligent a l'hora de netejar els accessos i, irònicament, ha plantejat si potser Cerdanya no hauria de demanar també la independència per ser tractada amb més respecte.